Hola bonics i boniques, soc Santi López i això són les píndoles del profe. Bona vesprada, bonics i boniques. Aquest és l'últim taller de poesia, però no vos oblideu que tinc el canal Les Píndoles del Profe, que seguiré fent videopíndoles, on podeu aprendre aspectes d'ortografia, de gramàtica, etc. Bé, doncs l'autor que anem a veure avui és el gran Joan de Timoneda. Joan de Timoneda, nascut a València, va ser editor, escriptor, dramaturg i poeta. A més, és autor dels únics actes sacramentals en català. Les seues obres més conegudes són Flor d'enamorats o Sarao d'amor. Va ser un autor polifacètic, ja que va escriure romanços, obres escèniques, contes i anècdotes. Respecte als seus reconeixements està que va ser musicalitzat i a banda té una biblioteca el seu nom. Uau, sí que va fer-ne de coses! Doncs bé, aquesta setmana el que anem a treballar serà la rima. La rima al valencià pot ser consonant o perfecta o assonant. La rima consonant és aquella en la que coincideixen tant vocals com consonants, com per exemple serra i terra. Respecte a la rima assonant, coincideixen solament les vocals, com en llanda i refredada, que solament es repeteix la A. Perfecte, doncs al igual que la setmana passada, el que vaig a fer és primer recitar-vos un dels poemes coneguts i després el treballarem. Aquesta setmana, ai Déu com no m'ha fet arbre. Ai Déu com no m'ha fet arbre. Ai Déu com no m'ha fet arbre, perquè no sentís dolor, i lo cor de pedra marbre, perquè no sabés d'amor. Guanyarà sentint sensible lo que perd en sentiment, perquè sent tan gran turment que lo viure és impossible. I així volguera ser arbre, o altra cosa pitjor, i lo cor de pedra marbre perquè no sabés d'amor. En edat florida i tendra, tant lo foc d'amor me crema, que té per estall i tema de fer-me tornar en cendra. Molt més valguera ser arbre, per a passar tal ardor, i lo cor de pedra marbre perquè no sabés d'amor. Jo me sent desamat, sense jamés fer-ne mudança, servís fora d'esperança, convertisc amb dons en arbre, secs sens profit ni verdor, i lo cor de pedra marbre perquè no sabés d'amor. Molt bé, doncs ara sí, passem al taller de poesia. Molt bé, doncs aquesta setmana anem a treballar la rima, aquest taller de poesia, a través del poema de La flor dels enamorats, de Joan Timoneda, i anem a agafar, en aquest cas, el de Ai Déu com no m'ha fet arbre. I el poema diu així. Ai Déu, com no m'ha fet arbre. Perquè no sentís dolor. I lo cor de pedra marbre perquè no sabes d'amor. Com us dic, aquest és de Joan Timoneda. I el que anem a comprovar ara és la part de la rima. En aquest cas, ai Déu com no m'ha fet arbre. Això seria A, perquè no sentís dolor. Ui, així canvia. Així seria B. I lo cor de pedra marbre, tornem a la A, perquè no sabés d'amor. En aquest cas, tornem a la B.
Aleshores tindríem A, B, A, B. Molt bé, i aleshores, què més podríem esbrinar? Doncs, per exemple, com tenim arbre amb arbre i dolor i amor, que rimen tant consonants com vocals, això és el que havíem dit, que és rima consonant. Molt bé, espero que us hagi agradat i ara és el vostre torn. Molt bé, doncs això ha sigut tot. Esperem els vostres poemes amb una rima treballada al hashtag que està ací baix, a l'etiqueta. I bé, espero que hàgiu gaudit d'aquest taller de llengua, que li doneu m'agrada, que se subscriviu i ens veiem pronte. Adeu, moltes gràcies!